El proper dissabte 15 de juliol, els festers i festeres 2023 celebraran el ja tradicional sopar de quintes. Els assistents al sopar tenen el dijous 13 l'últim dia per adquirir l'entrada. Primerament ha de vindre a comprar la pulsera a la Casa de la Cultura. Encara pot adquirir-les el dijous de 6:30 a 8. I també, si vens després del sopar, pots comprar-ho directament allí i et costarà només 3 euros. Ens reunirem cap a les 7 en Nassau, on vindrà una xaranga que ens acompanyarà cap a la pista d'atletisme, on es celebraran les quintes, i cap allà a les 9, 9:30 començarà el sopar, on tindrem una barreta a preus populars i on tindrem moltíssimes sorpreses, com per exemple un bou mecànic, un glitter bar, un fotomató de vídeo de 360 graus i també un fotomató on poder fer-te la foto amb tota la teua quinta. També tenim un punt violeta al llarg de tota la nit. Tindrem una orquestra que és la Òxido, on tocarà música per a totes les edats, i a continuació hi haurà un disco mòbil on tocarà Fercho, que farà un espectacle que s'anomena The Full Show. Donarem un premi a la millor samarreta, la més original que ens sembla, i no és necessari que ens doneu una samarreta als festers, sinó que nosaltres ens anirem passejant per les taules o anomenarem a un representant de cada quinta per a que pugi a l'escenari. Els festers us animem a que vingueu a les quintes, tant si no podeu al sopar, vingueu després i gaudiu de tot durant tot l'event, que donarà indici a les festes que estem preparant, que de segur que us agradaran molt. Un sopar molt esperat i on la música i la diversió estan assegurades amb moltes sorpreses.